estic fent una manipulació d'un llibre que ja existeix, de Scott McCloud, per generar una ciutat nova, una civilització nova i un món nou. Això, cada imatge està composada per 4 fulles de gran format. Jo el que he fet és aquest còmic, que és molt interessant, convertir-lo, fer una versió en clau pamfletària revolucionària. Això es porta a impremta, llavors tenim el material brut, que són 2.000 còmics. Aquesta peça, cada cop que la mostro, genera un espai tancat, un circuit tancat de relacions que vinculen les vinyetes entre si, els miralls i el propi espai on s'exposen. Un recorregut per Lleida d'un parell de dies, on vaig fer fotografies de totes les portes que em cridaven l'atenció, de certa manera. Però ens fa reflexionar sobre de qui és la propietat, no? Però de la mateixa manera que hi ha el Big Bingo, diguéssim, hi ha un altre espai que es diu el Boing Boing. Tornem al còmic, vale? Llavors, vaig improvisar. Pots fer una obra nova, també, si no t'arriba. Pots fer moltes coses.